la patxa plena. I és que les meves no molt bé per a fer una bona digestió. Que graciós ets. Guarda la botella i ja torno, bonica. M'ha dit bonica. Martina, benvingut al programa. Voleu dir? Disculpeu una nota per al senyor Felip Rasconi, però jo no vull entrar a la porta i si sempre he pensat que podríem prestar-nos. Res. Amb molt de gust la portaré. Però, bueno, jo també us hauria de dir una cosa. De part de qui? De part d'un cavaller. Qui és? No ho vull dir. Que no digues. No. Que t'he dit que no digues. Sou vos potser que dieu d'estimar-me? Sóc jo. I per què no m'ho heu dit abans? Perquè sóc un poc vergonyoset. Faria enamorar les pedres. I què em dieu? Dic que... Va, dieu. És que jo només soc un poc vergonyoseta. Oh. Si ens ajuntéssim faríem una parella de vergonyosets. La veritat és que també m'agradeu. Oh, bravo! I un que la volgués per què hauria de fer? Jo no tinc ni pare ni mare, si li havia de dir a la meva senyora i al meu patró. Oh, no se'n parla més? Bé, dona'm la carta, que ja li donaré. Oye, Valentina, tot t'ho deixes? Aquí hi ha la carta. Què diu en esta carta? No ho sé, si sabies la curiositat que tinc. Això és fàcil. Però què fas? No és la primera vegada que li dono una carta a un altre. Abans no sabia llegir l'Arlequí i ara en sap. No se'n recorda el paper de la xica esta. No se'n recorda. Pantaló, què fas aquí? És la teva frase. Pantaló, què fas aquí? Què fas aquí? Venia a buscar-lo, senyor. I què vol fer? La patrona el busca. Què és aquest full? Res, és un paper. Si no el veuré. Què? Una nota per a mi? Desgraciat, sempre sobre les meves cartes. Jo no sé res, senyor. I què em fas costar? Jo no sé res, senyor. Qui ha obert aquesta nota? Jo. Jo tampoc. Però qui l'ha portada? A mi qui la portava el seu amo. I és Martina la portada de l'Egui. Xerrador, ja no et vull. Tu, xafa de la desgraciada, tu sé tot això, no sé que t'he de rebentar els morros. Les mans a la cara no s'aplaeix mai ningú. I així em respons? Vostè està impedit, no a casa. No pot córrer. Veuràs si puc córrer, t'agarraré. Què faig amb ella? Pobra Clarissa, està desesperada per la gelosia de Silvi. Hauré de descobrir-me i consolar-la. Pareix que no em veu. Intentaré anar-me'n.